Benvinguts, benvingudes. Soc el Pedro Álvarez, director adjunt de Sinergia TIC i un dels impulsors d'aquest projecte, del que ara us parlarem. Ens centrarem en fer-vos una presentació de l'eina Sinergia CRM amb un abast més funcional, més conceptual que no detallat. Ja veureu quan acabi aquesta presentació, si arribeu al final, que hi ha una munió de detalls, infinits detalls en què es podíem entrar. Contem de tota manera amb wikis, amb un canal de YouTube excel·lent que us permetrà arribar al detall que necessiteu, a tots els matisos aquests que potser ara queden fora, però el que volem és donar-vos una visió global, tant del que és un CRM, de manera genèrica, com, òbviament, específicament del que és Sinergia CRM. En primer lloc, ens agradarà presentar-vos primer Sinergia TIC. L'associació Sinergia TIC som una entitat no lucrativa, som una entitat del tercer sector, amb una forma d'associació, que té com a objectiu, com a missió, com a tarannà dintre de tot allò que fem en el projecte, acompanyar-vos, empoderar les entitats no lucratives en l'ús eficient de la tecnologia. Ja fa més de 10 anys que hem arrencat aquest projecte i el que volem és, en el sector més eficaç del món, el nostre, aportar aquest gra d'ineficiència, aquesta capacitat de fer més eficient, d'esmerçar menys recursos en fer les mateixes activitats. I això ho fem des de 4 elements bàsics, fonamentals, que són treballar sempre amb eines de codi obert, eines que no creïn dependències, que no creïn la dependència d'un tercer, ja no només econòmica, sinó també a nivell d'evolució, de participació, de pertinença en el projecte. Treballem únicament per entitats del tercer sector, des d'un caire ben ampli, d'entitats de cultura, entitats d'acció social, entitats esportives, sempre amb aquesta filosofia de focalitzar-nos, d'entendre molt bé com treballen les entitats per poder parlar el mateix idioma. Tenim una visió de la sostenibilitat del projecte basada en l'equitat, és a dir, que cada entitat aporta en funció d'allò que és i, en el nostre cas, les entitats aporten al projecte en funció del seu volum. Les entitats més grans aporten més, les més petites aporten menys i això ens permet que tothom rebi la mateixa atenció, la mateixa funcionalitat, la mateixa potencialitat, però adequada una miqueta a les seves, entenem, proporcionals possibilitats d'aportació. I, finalment, el quart element és una vocació des del minut 1 d'aquest projecte d'autonomia, d'independència, de fer-vos, empoderar-vos en l'ús, en l'evolució, en les millores, per tal que les organitzacions se sentin sobiranes tecnològicament. Tinguin un projecte en el qual ells poden intervenir, poden desenvolupar i poden adaptar-se fins i tot el dia que, esperem que no passi, però el dia que marxen d'aquest projecte se'n poden emportar Sinergia CRM i poden continuar amb l'ús de manera totalment independent. Ja són més de 200 organitzacions sòcies, el projecte s'ha fet prou gran, ja és una referència en el sector i, com us deia, en un sector tan heterogeni, al final és complex, és complicat crear una eina que doni cobertura a requeriments que sempre creiem específics de la meva entitat, però que hem descobert, crec, entre totes, que poden ser realment globals i que poden donar servei a una diversitat gran d'entitats en el sector. Què és el CRM? El CRM no és més que una de les peces d'aquell puzzle, d'aquella estructura de pilars tecnològics que una organització ha de tenir resolts. Una entitat ha de tenir resolt sí o sí l'àmbit ERP, l'àmbit de la comptabilitat, de la fiscalitat, dels recursos humans, de les nòmines, etc. Hem de tenir resolts la gestió documental, hem de tenir resolta la gestió dels equips, els canals de comunicació amb el nostre entorn, la gestió de projectes, que és un altre element com molt específic nostre. En qualsevol altre lloc parles de convocatòries, de subvencions, d'imputació, de justificació, i la gent com que, al nostre sector hem de tenir resolt això. Hem de tenir eines d'anàlisi i de reporting de la informació i nosaltres també li donem molta importància, hem de tenir eines de productivitat personal, que cada professional, voluntari, que cada membre d'aquesta base social tingui al seu abast eines que en el seu petit univers li resolguin de manera adequada la seva feina. De vegades no són grans aplicacions, sinó aplicacions molt concretes. Doncs aquest CRM, com a pilar de l'organització, és segurament el més difícil de definir dintre del nostre sector. Tots els altres, més enllà d'alguna particularitat, però en el nostre hi ha una certa dificultat, perquè la C de CRM és de customer, de client, gestió de la relació amb els clients. Podem fer una translació que els anglosaxons ja han fet en algun moment de constituent i podem traduir al català dient que un CRM és una eina per gestionar els nostres constituents, la nostra base social, els grups d'interès. En el nostre cas és àmplia i diversa. Poden ser clients, efectivament, poden ser clients, però són socis,
sòcies, són persones voluntàries, són professionals, interns, externs, són òrgans de govern, són equips directius, són finançadors i finançadores, són contactes, són famílies, són persones usuàries, etc. Un divers ventall de grups d'interès que el CRM hauria de ser capaç de gestionar. Si en algun moment ja heu implementat o simplement veient aquest vídeo esteu en camí d'implementar, sigui Sinergia CRM o sigui qualsevol altra de les no gaires aplicacions que hi ha al mercat, malauradament, el checklist, la prova de que hem muntat un CRM, hem implementat un CRM de manera adequada, segurament es podria resumir en 5 grans elements. Un CRM unifica la informació. Un CRM no deixa 5 Excels, 4 repositoris més d'una aplicació a mida, etc., sinó que unifica la informació en un sol repositori i evita, per tant, duplicats i centralitza i actualitza les dades en un sol lloc, etc. Fa els processos més eficients, no tindria sentit canviar estructures per ser més ineficients. Dèiem al començament, la nostra missió és fer més eficients a les organitzacions. Aquests processos poden estar tots en el CRM o integrats i vinculats amb ell. Evidentment, podem tenir un ventall d'eines, no una eina específica. Canviarà maneres de treballar, és impensable canviar d'eines i no canviar de procediments, de maneres de treballar. Ens ha de permetre explotar la informació, si no seria tenir un armari que no podem obrir, del que no podem treure coses de dintre. Si registrem informació hem de ser capaços d'extreure i d'explotar-la de manera adequada per prendre decisions, per obtenir més coneixements, etc. I sobretot i fonamentalment, un CRM es consolida quan no acaba. Es consolida quan ens prepara pels canvis que vindran al futur, quan et prepara per poder adaptar-te a allò que la teva organització serà i que dels que estem aquí, dels que estem presents, som capaços d'esbrinar. Per tant, els canvis que vindran han de poder-se resoldre a partir de la implantació d'un CRM a l'organització. Ja compartint pantalla amb vosaltres, ja veieu, aquesta és la porta d'entrada al CRM. 4 elements previs que crec que ens orientaran prou bé ja a partir de la resta de la presentació. Un, com us deia anteriorment, Sinergia CRM és una eina de codi obert que té com a base una aplicació estàndard codi obert CRM molt difosa a tot el món, que és Suite CRM. És una aplicació que està en el núvol, que no requereix de cap instal·lació, que amb un navegador i una connexió ja tindreu llibertat de treballar des d'on sigui. Som conscients de que gairebé totes les organitzacions en què treballem no només li donen importància a la seva informació, sinó que, a més, és informació força sensible per temes diversos, religió, salut, condicions socioeconòmiques. En qualsevol cas, aquesta informació ha d'estar protegida i penseu que Sinergia us dona una cobertura prou important, tant pel que fa perquè estan uns servidors seu Unió Europea i aquests servidors, per tant, compleixen tots els requisits que pugui donar-nos el Reglament General de Protecció de Dades, perquè les dades viatgen encriptades, perquè tothom, amb un número d'usuaris limitats, tothom pot tenir el seu usuari i la seva contrasenya i perquè, com veurem més tard, la pròpia eina després et permet protegir la informació a partir de rols i grups de seguretat. Per tant, creiem que complim abastament les necessitats d'una organització pel que fa a això, protegir la seva informació. I, finalment, l'últim element, com podeu veure en pantalla, l'aplicació està en anglès, està en català, està en castellà i està en gallec. Esperem que en breu pugui estar en euskera, en el moment que hem incorporat una sèrie d'organitzacions i puguem ja fer la darrera de les traduccions que ens quedarien pendents. Entrarem ara en el CRM, aprofitarem per mostrar-vos els 2 grans àmbits d'ús del CRM i creiem que veureu una aplicació que no té un focus ni en comunicació i captació de fons i no té un focus en atenció directa, que són habitualment els 2 grans escenaris que et trobes en aquest sector quan fas una ullada o quan fas una cerca de solucions CRM. Ja hem accedit al CRM. Com veieu, hi ha una estructura prou important de mòduls, de blocs funcionals, en els quals anirem entrant, anirem detallant amb vosaltres al llarg d'aquesta presentació. Jo he entrat com a figura d'administrador, és a dir, tinc accés plenipotenciari a tota la funcionalitat. Evidentment, com us deia abans, els rols i els grups de seguretat faran, ja us explicarem, limitar l'accés a les persones en funció de les necessitats que tinguin i del nivell de protecció de la informació.
Però volíem en aquests moments fer-vos 5 cèntims sobre aquells elements que són fonamentals dintre del CRM. Dintre del menu altres, aquí, com una mena d'amagat, apareix una figura que es diu projectes. Els projectes, en un sector en el que de vegades li diem projectes, de vegades programes, de vegades activitats, en tot cas, aquests projectes en els que estem treballant o serveis són la base del CRM. És habitual que gairebé tots els registres que després podem treballar dintre del CRM es vinculen d'una manera o altra, siguin recursos humans, siguin recursos econòmics, siguin recursos de qualsevol tipus d'acció, d'interacció, d'intervenció, es registrin vinculats a un projecte. Això és un entorn de demo i veiem que tenim una quantitat de projectes important. Seria l'equivalent en el vostre web habitualment en allò de què fem, a què ens dediquem. Aquell llistat acostumaria a ser això. Formacions i respirs i acompanyaments i projectes residencials, etc. D'aquí passem a un bloc que ja es diu principal. Ja el nom que tingui un nom com a principal ens pot donar peu a saber que això és una part troncal, és una part bàsica del CRM. Sota aquest substrat, sobre aquest terra dels projectes, ubiquem persones. És clau en un CRM que les persones siguin úniques. Registrar informació de les persones és tan senzill com en qualsevol dels àmbits en què ens movem. Entro a la fitxa de l'Adoración Toribio, aquesta dona té una informació de tipus socioeconòmic, de dades de contacte, d'adreces, dades socioeconòmiques, etc. No té més importància que poder registrar una informació bàsica d'aquesta persona. La clau és que aquesta persona sigui única, que l'Adoración Toribio estigui una única vegada a la nostra base de dades i que si modifiquem un número de telèfon estigui modificat el número de telèfon. Però el nostre sector té uns elements diferencials. Abans en comentàvem algun, aquell de les convocatòries, les subvencions, però hi ha un que creiem de màxima importància a l'hora d'implementar un CRM, que és la multirelació. En una empresa estàndard, en un CRM dels estàndards que podeu trobar i que no estiguin personalitzats pel nostre sector, segurament parlaríem de clients o de potencials, i tu ets una cosa o ets altra. En el nostre sector es dona la coincidència que l'Adoración Toribio podria ser sòcia i podria ser membre d'un òrgan de govern, i podria ser a la vegada voluntària, i podria ser usuària de 3 serveis diferents. La multirelació, en majúscules, en negreta, en gran, la multirelació és un element clau. Nosaltres podem considerar, tenim un mòdul on registrant el CRM, que l'Adoración Toribio és donant des del 22 i, per tant, com no hi ha data de baixa, aquí identifica que és donant, que és sòcia des del 2020 i, per tant, com no hi ha data de baixa, també identifica que és sòcia, però també ens diu que va ser membre de la Junta Directiva del Patronat o que va ser voluntària en una època que ja ha acabat, que ja té data de baixa, per tant, podem registrar tot l'historial de la relació. L'Adoración Toribio podia ser també usuària d'un servei que ja va acabar, usuària actual de 2 dels serveis. Com veieu, espero que ens acompanyeu en aquesta reflexió. És clau poder registrar aquesta informació per poder avançar en la implementació d'un CRM en un sector com el nostre. Les persones es repeteixen en la seva relació amb nosaltres en un mateix tipus de vinculació, usuari de diversos serveis, o en diferents tipus de relacions, soci, voluntari, donant, etc., en múltiples moments del temps. Això que acabeu de veure, i per no estendre la presentació, podem també, vincular-lo, extrapolar-lo a organitzacions i relacions amb organitzacions. Evidentment, les organitzacions estan relacionades amb persones, les persones pertanyen, treballen, col·laboren o les identifico amb una organització, i també una organització ha de ser única i, a més, ha de poder tenir relacions múltiples. Una organització pot ser client i finançadora, per què no? Una organització pot ser col·laboradora, partner i pot ser també sòcia. Amb tot aquest tipus de multirelació també treballem. Finalment, per acabar aquest mòdul principal, tenim un bloc d'interessats. El bloc d'interessats dintre del CRM permet registrar aquelles persones que tenen una relació prèvia a l'organització. Pot ser prèvia perquè encara no hem contactat i tenim un llistat de contactes, però és habitual, per exemple, tenir un llistat de persones a qui li envies un butlletí i aquest butlletí d'aquestes persones només tens un correu electrònic. Abans de vincular-les com a persones, pots continuar amb aquest conjunt de persones a enviar-li, per exemple, un butlletí. És un element previ, un pre-persona, si ens permeteu l'expressió, que complementa aquestes 2 figures fonamentals. Com us deien, és bàsic en sinergia CRM, i creiem que en qualsevol CRM que treballa en aquest sector, persones úniques amb relacions múltiples, organitzacions úniques amb relacions múltiples.
Una vegada hem vist aquesta part fonamental de persones i organitzacions úniques amb relacions múltiples, la resta d'un CRM és una sèrie de branques, no? Si considerem els projectes com els substrats, si considerem les persones i les organitzacions en les seves relacions com la part troncal, la resta són branques. Cadascun d'aquests blocs funcionals que veieu al menú i que revisarem a continuació són funcionalitats, són elements de gestió de la informació, tant de registre com d'explotació, com d'anàlisi, com de canvi, que ens permetrà donar cobertura, creiem que excel·lent, a gran part de les necessitats que una organització no lucrativa, una organització del nostre sector, pot tenir. Per començar amb el primer dels blocs funcionals, el d'activitats, que complementarem també amb el de documents, torno a la fitxa de l'Adoración Toribio, que és la persona que m'ha agafat com a exemple d'aquesta presentació. Més enllà de la seva relació que pot tenir amb les nostres organitzacions, tenim aquí un mòdul que ens permet incorporar documents. La capacitat d'incorporar documents a Sinergia va en dues línies. Una és la capacitat de pujar directament documents, de seleccionar l'arxiu i pujar-lo dintre del CRM. Podem pujar documents, podem categoritzar-los, posar-li estats, categories, dates de publicació, subcategories, etc. I també podem vincular enllaços. Si esteu treballant amb eines amb el núvol, esteu treballant amb un Google Drive, esteu treballant en un Nextcloud, esteu treballant en un entorn, podríeu vincular l'enllaç i, per tant, des d'aquí, quan cliques, estaries accedint a aquest document que possiblement és compartit, que possiblement es pot treballar de manera síncrona, etc. Primer bloc, capacitat d'incorporar documents dintre del CRM. Aquest bloc, tant aquest com el d'activitats que de seguida veurem, veureu que apareix sovint dintre del CRM. També apareix a subvencions, també apareix en esdeveniments, perquè permet, diguéssim, vincular documents a molts punts diferents del CRM. Aquest bloc d'activitats el que ens permet és el registre del dia a dia, de l'activitat del dia a dia dels vostres equips. Reunions, notes, trucades, com veieu aquí. Això ho puc registrar directament des del subpanell, com en qualsevol altre mòdul del CRM. Si vull generar una nota dintre de vull generar una tasca, vull generar una nota, vull generar, com veieu aquí, no? Tenim diverses possibilitats de creació. Quan jo programo una trucada, puc programar una trucada sortint per la setmana vinent, per l'Adoración Toribio, per qualsevol tipus de... I fins i tot la puc assignar a unes altres persones dintre de l'equip. Això us permet que aquesta persona rebi un avís, que rebi un avís de que ha de fer una trucada a l'Adoración Toribio i que pugueu fer tot aquest seguiment. Quan has completat aquestes activitats, directament passant a l'historial, en el moment que tu tanques una d'aquestes activitats, doncs queden registrades en l'historial de contactes que hem tingut amb l'Adoración Toribio. En tots i cadascun dels blocs funcionals tenim dues maneres d'accedir-hi. Una, com dèiem, des de els mòduls, ara ja tenim l'historial i no la tenim a l'activitat, o des dels mateixos blocs. Puc generar des d'aquí trucades i visualitzar totes les trucades, sempre quan tingui permís per veure-les, òbviament, de la mateixa manera que les reunions, que les tasques, que les notes, no? De qualsevol tipus d'aquestes activitats. També podem, i és un element força interessant, visualitzar com a calendari. Nosaltres podem visualitzar en un calendari totes aquelles accions, totes aquelles trucades, reunions i sessions, que veurem més endavant, que es poden registrar al CRM i fins i tot compartir-lo amb nosaltres calendaris. Jo puc veure el mes personalment o puc veure'l com a compartit. Jo puc tenir tota la llista d'usuaris de la meva organització i visualitzar totes les accions. Insisteixo, sempre en funció dels permisos. I, per tant, puc saber que tinc unes sessions, puc saber que tinc una trucada pendent de fer, puc saber que tenim, l'Adoración Toribio tenia una trucada el dijous 6 de juliol o que hem de lliurar les factures i una tasca en aquestes dates o que hi ha una sessió del club de lectura en aquest moment. En definitiva, mòdul de documents, complementar informació en qualsevol lloc del CRM, mòdul d'activitats, eines per la gestió de l'equip dintre el mateix CRM. És habitual i de vegades era el focus o el principal objectiu de les eines que es deien CRM, que es feien dir CRMs, tant per aquest sector com per d'altres, la necessitat de crear campanyes, de crear enviaments massius de correus, els butlletins, les newsletters, com li vulguem dir. Moltes aplicacions. És una funcionalitat que, des dels MailChimp que ja coneixeu, però moltes altres, responen a aquesta funcionalitat. És cert que moltes d'elles tenen un punt d'ineficiència
en la gestió de les llistes, en l'actualització de les llistes, no? Una miqueta la gran feina de les organitzacions és que aquelles llistes estiguin actualitzades, ben segmentades, etc, per la necessitat de que tothom incorpori i enriqueixi aquelles llistes, però també per una habitual manca d'integració amb el CRM. Jo canvio un correu electrònic allà, però ja no reflecteix, jo vull enviar un enllaç, però després la gestió de les inscripcions les estic fent des d'un altre lloc. No deixa de ser un potencial enorme que envien meravellosament bé aquells butlletins, però que tenen una manca habitual d'integració. Sinergia té un mòdul de campanyes, un mòdul per la gestió d'enviaments, però és que, a més, té un servidor d'enviaments integrat ja que permet que les organitzacions que fan servir l'eina no tinguin límits en el número d'enviaments i tampoc tinguin un cost afegit al fet de fer-ho, que també, habitualment, és un element diferencial respecte a eines que tenen, en algun cas, un cobrament. Una campanya, al final, es composa de diversos elements. Un dels elements seria el de poder segmentar a les persones, un altre seria el de fer la creativitat d'allò que enviem, l'altre és fer l'enviament i l'altre és poder-lo analitzar. Des del CRM podem arrencar veient llistes de públic objectiu. Sinergia et permet generar tantes llistes de públic objectiu com consideris, llistes de subscripció, llistes de no subscripció i llistes d'exclusió. Pots tenir llistes que fins i tot l'eina automàticament, quan una persona renuncia a rebre un butlletí, la passi a altres llistes. Llistes que poden fer dinàmicament, pots seleccionar totes les persones sòcies i en aquell moment enviar-les a una llista de persones sòcies i fins i tot podem crear automatismes que diguen cada vegada que creïs un registre com a persona sòcia, afegeix-lo a aquesta altra llista. Tot aquest ventall de possibilitats us dona una capacitat de segmentació enorme. Recordeu, creiem que és clau, que el fet de que quan tu tens un sistema centralitzat, una base de dades centralitzada, l'actualització d'aquestes llistes és terriblement senzilla. Si canvies el correu electrònic d'una persona a les 9 del matí, un enviament fet a les 9 i 3 minuts arribarà al correu electrònic adequat. Si registres els teus contactes habitualment ja en un CRM, ja poder-los afegir en llistes en el mateix moment és extremadament útil. De fet, nosaltres a l'Adoración Toribio podríem accedir a la fitxa i al moment que estàvem creant podria tenir, un dels altres mòduls que hem estat veient i que hem estat treballant, podia establir a quines llistes de públic objectiu vull vincular l'Adoración. A la de sòcies, a la de voluntàries i a la de persones que saben moltíssim del tema que nosaltres treballem habitualment. Molt bé. Tornant a les campanyes, a banda de les llistes de públic objectiu, com us deia, ara que ja tinc les persones segmentades, el següent element seria poder fer plantilles de correu. És a dir, necessito tenir plantilles de correu. Tu pots tenir un repositori de llistes, aquesta és la llista que li envio quan algú respon un formulari, aquesta és la llista que li envio a les persones quan és el seu aniversari, aquesta li envio, i aquesta és la de butlletí. Treballes en blogs, com treballen la majoria d'aplicacions que avui fan aquesta funció específica d'enviament de butlletins i fins i tot podem fer la càrrega, la importació de codi HTML perquè si ja teniu plantilles fetes en uns altres àmbits, poder-les fer servir aquí. Insisteixo que Sinergia, tenir la capacitat de tenir les llistes i tenir la possibilitat de fer enviaments massius, doncs segurament té sentit, encara que les tingueu fora, que aquestes plantilles les incorporeu aquí. Per tant, les podeu crear en el mateix CRM o les podeu exportar. Finalment, el que ens queda és explotar, analitzar aquestes campanyes. Doncs com pràcticament el 100% de les eines que fan aquest tipus de funció, Sinergia té la capacitat d'analitzar tots els enviaments. Dintre una campanya hi ha N enviaments i de cada enviament pots saber els missatges que s'han enviat, els missatges no enviats per qualsevol motiu, els missatges que s'han vist, els que no s'han vist, interessats que s'han creat, etc. Tens tant el llistat com tens els números. En definitiva, si una campanya és tenir les persones, organitzacions, usuaris o interessats, poder-los segmentar, aplicar-los en un moment determinat i aplicar-los una creativitat i fer un enviament en un moment determinat i analitzar el resultat, Sinergia, entenem, cobreix excepcionalment tot aquest procés de campanyes. Dintre del bloc de campanyes tenim també una funcionalitat, segurament de les menys madures avui dia dintre del CRM, que és la possibilitat de generar i gestionar enquestes. Amb Sinergia pots generar enquestes amb tantes preguntes com consideris. Quan tu crees una enquesta pots afegir tot tipus de preguntes, quan fas una nova pregunta, de text, de quadre de text, de caselles de verificació, multiseleccions, etc. I en el moment en què tu disposes ja d'aquesta enquesta, el que et trobaràs és, sense, diguéssim, cap mena d'afegit o de necessitat de programar o d'aplicar codi, et trobaràs amb la possibilitat de, per una banda, generar un enllaç per a aquesta enquesta perquè les persones participants puguin respondre-la o
incorporar-la a una campanya. Podríem enviar una campanya adjunt a aquest enllaç personalitzat i saber qui ens ha respost. L'element clau és la capacitat, finalment, de poder analitzar aquesta enquesta. De qualsevol de les enquestes, el sistema recull informació que podrem exportar, òbviament, i podem veure els informes d'aquestes enquestes. Qui ens ha respost què i de cada una d'elles, doncs, un resum gràfic, que podia ser un resum exportant informació. La utilitat de sinergia, com us deia, de sinergia CRM en l'àmbit de les enquestes, no pot anar a enquestes hiperpersonalitzades de, no? Si respons A1 en la primera pregunta, te'n vas a A4, si en A4 respons C, te'n vas a una altra línia, etc. No té aquesta capacitat de personalització, malauradament, de moment, no? Potser va millorant i sempre la nostra intenció era millorar els mòduls, però sí, per exemple, de cara a enquestes de satisfacció després de qualsevol tipus d'activitat, preguntes periòdiques a socis, accions sobre les persones usuàries per tal que responguin a un tipus d'informació, dades anuals que li preguntes a una organització per registrar-les després en el CRM, etc, etc, etc. Hem començat la presentació parlant d'un CRM. Un CRM és un conjunt d'aplicacions, una aplicació compacta, com la que us estem presentant, diferent conceptualment a un ERP. Un ERP és una eina de comptabilitat, recursos humans, donaria per una altra presentació. De tota manera, hi ha una sèrie d'elements vinculats específicament a l'economia que tenen molt a veure amb el nostre sector. Hi ha alguns elements que tenen un àmbit específic en el nostre sector. Un d'ells, de les convocatòries, de les subvencions, els dels acords amb organitzacions, persones jurídiques, empreses, altres fundacions, altres federacions, administració pública. I després també tenim tot allò vinculat als copagaments, a les quotes, als donatius. Un altre element prou específic del nostre sector, que va més enllà i arriba al model 182, un certificat de donacions, etc. A Sinergia vam decidir en el seu moment que podíem fer servir el CRM per mirar de resoldre aquest àmbit. Quan tenim aquesta decisió, quan prenem aquesta decisió, ens trobem amb la necessitat de vincular aquests elements a persones, a organitzacions i després vincular-los a projectes. Per tant, tenia tot el sentit del món que estigués dintre d'un CRM. Comencem pel mòdul de subvencions. Sinergia té un bloc d'economia. Aquest bloc d'economia ens porta a un mòdul de subvencions que li podem canviar el nom quan vulguem, com a la resta de la presentació, i que ens permet gestionar processos que habitualment resten recollits en un full de càlcul qualsevol dintre de l'organització, que són totes aquelles subvencions que tenim en curs, que són històriques, que s'han aprovat, que ens han rebutjat. Les variables que podem recollir, les veieu en pantalla, aquí hi ha un exemple. El 90% d'aquestes variables són les mateixes que tindríeu al vostre Excel, aquest full de càlcul del que parlàvem, qui organitza, quin és el projecte de destí, de quin tipus, les dates, els imports sol·licitats, la data de resolució, la data de presentació, etc. Això, quan passem de les dues dimensions, de recollir en una estructura plana variables i subvencions o convocatòries, com li vulgueu dir, comença a dificultar el registre de, per exemple, com podeu fer en el CRM, documents vinculats, la proposta, una resolució, una reformulació, etc. Els interlocutors poder seleccionar en concret d'aquella organització o d'altres en aquella convocatòria concreta amb qui esteu parlant, amb qui interlocuteu habitualment, i podem registrar, ja hem vist anteriorment el mòdul d'activitats, podeu incorporar trucades, notes, tasques, tant algunes activitats com ja pendent, tinc pendent una trucada un dia d'aquests per veure si hi ha una decisió, com l'historial de contactes, de tasques, etc. Registrar aquesta informació permet a l'organització tenir centralitzat i amb el control d'accés de tots els processos de captació de fons amb persones jurídiques, que podem dir un nom més extens al mòdul de subvencions, i a més, en el moment que s'atorguen, en el moment que les concedeixen, quan això ocorre, podem passar a registrar aquests cobraments per part de les organitzacions que ens hagin concedit. De tota manera, aquest mòdul que ara us presentem, que és el mòdul de compromisos de pagament, registra molt més que simplement les subvencions que ens han pogut atorgar.
registra aquella particularitat que té el nostre sector, que és que les persones i les organitzacions es registren a nosaltres un compromís de pagament a canvi, habitualment, en el cas de les subvencions, d'una justificació futura, però és que fins i tot en el cas de socis i donants, a canvi de res, ja enteneu el concepte del de res, no? Simplement és comprometre unes quantitats periòdiques o puntuals en cas de ser donant a canvi de la meva afiliació, de la meva creença en la vostra missió, i després tenim altres elements com el copagament, no? del que parlarem immediatament després. A Sinergia, el mòdul de compromisos de pagament ens permet dir que una persona com, dèiem abans, Adoración Toribio, té un compromís de pagament, podria ser una persona o una organització, té un compromís de 50 euros de periodicitat trimestral que comença a pagar ara mateix, que no té data de baixa, seria el moment que l'eina deixaria de generar això, i podem fer per diversos mitjans de pagament, en aquest cas el més habitual, una domiciliació que m'exigeix crear unes variables vàlides, fa una validació del compte bancari. Aquest és un compte bancari vàlid, el tipus de pagament és una quota, podria ser un donatiu, un servei, etc. I, com veieu, després puc vincular una altra sèrie d'elements a la campanya, al canal, segmentar-lo, quin és el tipus de pagament, el destí, si el destí és cap a un projecte, si és cap a una altra persona, persones destinataris, projectes destinataris, el tipus de transacció, en aquest cas és un ingrés, etc. En el moment en què nosaltres registrem aquest compromís de pagament, l'eina genera de forma automàtica, com podeu veure aquí, un primer pagament pendent de remesar, d'enviar la remesa al banc i que es repetirà trimestralment, perquè hem posat trimestralment i cada 3 mesos continuarà apareixent aquest registre. Això converteix Sinergia en un generador enorme de pagaments, perquè poden ser pagaments puntuals, pagaments periòdics que l'eina va generant. Veieu aquí en els llistats que es van veient els pagaments, si hem posat trimestrals, si hem posat semestrals, si hem posat mensuals, van generant d'aquestes persones, organitzacions, i finalment me'ls ha de permetre gestionar. La gestió va en diverses línies. Una, quins són els canals de pagament, els mitjans de pagament? Per una banda tenim la possibilitat d'enregistrar aquí transferències, xecs, pagaments en efectiu, que simplement seria gestionar aquí a l'Estat, picar l'Estat, està pagat, no està pagat, està rebutjat. També ens permet el pagament online. Veurem quan arribem a la part de formularis, veureu la possibilitat d'integrar TPBs, d'integrar Bizums, d'integrar fins i tot amb Stripe. Però, a més, tenim la més habitual, quan parlem d'aquests pagaments recurrents, que és la generació de remeses. A Sinergia podeu generar una remesa en el format SEPA, genera el fitxer que enviaríeu a la vostra entitat financera, en la que li indicaríeu carrega a totes aquestes persones, organitzacions, aquests imports en el compte que jo et diré. També des de Sinergia podreu gestionar en aquest mateix bloc la importació de les devolucions, el fitxer de devolucions, per marcar motius, dates de qui us ha retornat un rebut, i això us dona una cobertura global de tot el procés de la gestió de la domiciliació bancària, per dir-ho així. Cobert el pagament online, cobert, que veurem després, coberta la part de les remeses de la domiciliació bancària i coberta, encara que sigui registrant de manera manual, perquè no hi ha altres maneres de fer-ho, aquelles transferències, xecs o pagaments en efectiu, resten 2 elements més rellevants de cara a completar el procés. Dintre dels pagaments, nosaltres tenim l'obligació fiscal, algunes de les organitzacions tenim l'obligació fiscal per ser fundació, per ser entitat d'utilitat pública, de generar el model 182. Generar el 182 a Sinergia és tan senzill com escollir quins són els elements que formaran part del model 182, clicar a la generació del model 182 i l'eina genera de manera automàtica tot aquell procés que us hauria de permetre agafar els últims 3 anys dels pagaments que tenen un NIF, que tenen un número d'identificació, que tenen un codi postal, ergo tenen una província associada, en el nostre cas, i amb tota aquesta informació genera el fitxer que seria exactament el fitxer amb el que faríeu arribar a Hisenda per aquesta desgravació fiscal futura. A més, ho veurem en la part de plantilles. Podeu generar certificats de donacions i fins i tot enviar-li a la persona, a l'organització, el certificat de donacions per tal que se'l descarregui adjunt o simplement en un enllaç. 2 elements finals en el mòdul d'economia, que seria, per una banda, hem parlat d'ingressos, els ingressos d'una subvenció, els ingressos d'un soci. Sinergia està preparat també
per la gestió dels copagaments. Evidentment, qualsevol pagament periòdic podria correspondre no a una quota, sinó a un copagament d'un servei que doneu des de l'organització, però també ens permet gestionar el pagament per ús. En el mòdul d'esdeveniments es comenta la possibilitat, no? Tens esdeveniments, inscripcions, assistències. Sinergia us permet enregistrar uns pagaments vinculats a determinades assistències. Té un cost de 7 euros cada assistència, 3 vegades 21 euros, i marcaria aquests imports que jo abans he marcat, 54, crec recordar, que és l'import, la quota que pagava d'oració, passaria a ser 21 en un mes, 28 en un altre mes o 35 en un altre, perquè ha vingut o ha assistit a diferents entorns. Quan nosaltres fem pagaments, penseu que també la possibilitat de registrar no només ingressos, sinó també despeses. Podrem registrar aquí coses com pagaments de serveis, pagaments a proveïdors, pagaments molt puntuals, tíquets, etc. Podem registrar tant ingressos com pagaments. I finalment, tenim un conjunt de mòduls que estan associats a l'activitat econòmica d'algunes de les organitzacions. Algunes teniu centres especials de feina, algunes teniu, feu activitat econòmica, part de la vostra missió, doncs, consisteix, ha consistit, o porta de la mà associada activitat econòmica, i podem fer, des de la pròpia eina, teniu tot un bloc que ve de base en el mateix CRM, no? Els CRMs neixen, entre altres coses, per gestionar l'activitat comercial econòmica de les organitzacions, i tenim un mòdul que us permet crear pressupostos, d'aquests pressupostos penjar productes, li calcula IVAs, li calcula impostos, li calcula descomptes, genera contractes, genera factures, etc. És a dir, complementa de manera molt evident, no essent sinergia un mòdul d'economia, complementa perfectament aquesta activitat que sovint en la nostra organització no està vinculada a una activitat econòmica formal, d'IVA, de factures, etc., doncs que has de tenir-la, sí que la podem incorporar dintre del mateix terreny. Tot allò que hem vist fins ara, els mòduls d'activitats, de campanyes i d'economia fonamentalment, ens porten a una visió del CRM, de sinergia CRM, molt vinculada a la comunicació i la captació de fons, no? O a la gestió econòmica. Tot i que té un cert encaix amb la part de l'activitat del dia a dia, és fonamental per nosaltres incorporar blocs que permetin la gestió de l'atenció directa, que hem dit de manera genèrica, que no és més el registre de l'activitat que les nostres organitzacions fan per complir la seva missió, no? I sigui l'atenció en l'àmbit social, en l'àmbit de la infància, de la cultura, de la discapacitat, de l'esport, de la política. En qualsevol dels casos, les organitzacions tenen algun tipus d'activitat d'incidència o d'atenció directa, tenen algun tipus d'activitat amb persones usuàries i amb el seu entorn, amb organitzacions usuàries, i soc de segon o tercer nivell, i el seu entorn. Bé, doncs a Sinergia hem incorporat un bloc en el qual, a partir de que l'Adoració en Toribio fos una persona usuària o que hagués arribat a nosaltres per qualsevol canal, per qualsevol, diguéssim, derivació, doncs haurien de començar a gestionar aquesta atenció que la nostra organització proporciona. És evident que ens centrarem en la presentació en l'atenció a persones, no? Per aquest concepte d'atenció directa majoritari entre les nostres entitats usuàries, però, com dèiem, no? Podia donar servei o cobertura a diversos àmbits d'actuació de les nostres entitats. Doncs bé, aquests mòduls, que lògicament apareixen també, com sempre, dintre dels subpanells de la pròpia Adoració, els gestionarem, en aquest cas, des del propi menú. Intentem seguir un protocol similar al que seguiria qualsevol organització, no? Al qual seguiríeu vosaltres. En primer lloc, ens permet registrar l'entorn personal. És habitual que les nostres organitzacions no només treballin amb la persona usuària, sinó amb el seu entorn, per un tema de tutela, per un tema de capacitats, per un tema de simplement d'edat, de ser menors, o perquè els professionals de l'organització consideren que és rellevant el registre. Nosaltres crear una relació d'entorn per una persona, nosaltres podíem crear una relació d'entorn de la persona base, que seria l'Adoració en Toribio, podria ser una persona de l'entorn que pogués ser en Joaquim Ferriol. En Joaquim Ferriol, nosaltres podríem considerar que aquest mòdul d'entorn
se centraria en unitat de convivència. Unitat familiar no és així. Per nosaltres el tipus de relació pot ser, evidentment, la familiar, la propera, però podria ser que la seva mare, que fos el Joaquim, fos el seu pare i no hi convisqués. O podria ser que el Joaquim fos un oncle i estigués vivint a Guadalajara. Nosaltres podem registrar qualsevol tipus de relació, no només una relació familiar, sinó qualsevol relació, tant de persona com d'organització, que els professionals de la casa considerin. En resum, registraries totes aquelles persones i organitzacions que l'equip professional consideren que són rellevants per poder atendre, acompanyar de la manera adequada a l'adoració. Podem posar la data d'inici, de final, l'estat de convivència, la persona de referència, o afegint, nosaltres hi ha entitats que han afegit, ordres d'allunyament, etc. Això significa que no registrem unitats familiars? No. Podem fer que un subconjunt, una part d'aquestes relacions, permetin la creació d'una unitat familiar. Nosaltres podem crear, sigui perquè el finançador ens ho exigeix, sigui perquè nosaltres treballem des d'aquesta percepció d'unitat familiar, doncs podem registrar-la i podem dir que tenim una unitat familiar de tipus tradicional, amb un codi, amb un número de membres, etc., i dels quals registro uns quants d'ells. El David, la Núria, la Maria i el Pedro són membres d'aquesta unitat familiar a la qual després també podrem aplicar seguiments, etc. Ja tinc registrat la persona usuària, el seu entorn i, en alguns dels casos, la unitat familiar, que és una mena de subconjunt d'aquest entorn. El primer element que nosaltres registrem dintre del CRM es diria la valoració. Valoració diagnòstic. Creiem que valoració és un terme més genèric que diagnòstic, però en realitat el que volem registrar és la fotografia actual i després registrada en diferents moments de l'activitat de la persona en qüestió. De l'adoració, en aquest cas, podria ser una foto actual en el moment que entra, una foto d'aquí un any, una foto d'aquí 3 anys, la mesura de l'impacte, allò tan volgut per les nostres organitzacions, es pot considerar la modificació de determinats ítems, la empleabilitat. Si partim d'un 4 i arribem a un 7, doncs en aquest temps hem millorat o hem passat de 4 a 7 l'empleabilitat d'aquesta persona, el seu nivell de formació, etc. Qualsevol dels elements que l'organització vulgui, l'autonomia en persones amb un cert grau de dependència, etc. Tots aquests registres, evidentment, l'organització s'adapten en el moment en què fa una implantació del CRM i, com us deia, permet fer una foto d'aquesta valoració en diferents moments de l'estada de la relació d'aquesta persona amb nosaltres i, en aquest sentit, assolir una mesura de l'impacte que pot ser extremadament útil per les organitzacions. Com pretenem arribar d'un punt a l'altre? Ho establim en base a objectius. A Sinergia podem crear objectius que es poden vincular a la persona o a la unitat familiar, que tenen un estat previst, pendents i amb un nivell d'assoliment, que tenen un àmbit i un subàmbit d'actuació, que tenen una descripció, que tenen un origen, que pot ser d'aquestes valoracions que hem fet, de la pròpia organització, del professional, etc., que es poden vincular a un projecte, que tenen dates d'inici, dates de finals, expectatives, etc. El conjunt d'objectius aplicats des d'un o diferents projectes i per part d'un o diferents professionals amb una persona composen aquest element que habitualment li dieu PAI, PEI, PAP. El pla d'actuació individual, el pla que estableix quina és la ruta, quin és l'itinerari que volem establir amb aquella persona. Per acabar, ara que ja tenim la valoració de la persona en aquell moment i els objectius que plantegem és el registre del dia a dia. Com registrem el dia a dia? A Sinergia tenim 2 tipus de registre del dia a dia. Aquell que és pautat, que és recurrent, que és periòdic, ho veurem just després en el mòdul que ve a continuació, però també tenim el que és puntual. Aquest seguiment puntual, aquesta interacció, aquesta intervenció puntual la registrem des del mòdul de seguiments. Els mòduls de seguiment és aquell mòdul que permet el registre de tota interacció del nostre equip amb el nostre, diguéssim, el nostre entorn usuari, l'entorn d'usuàries. Ens permet registrar activitats del tipus reunions, activitats del tipus entrevistes, tràmits, acompanyaments, seguiments, tot allò que fan el dia a dia a l'organització i, evidentment, amb un tipus i amb un subtipus que ens ha de permetre dir vaig acompanyar a un tràmit a l'adoració a fer una gestió documental. Puc tenir una data i hora d'inici, puc tenir la durada per poder tal de comptabilitzar al final. És que li hem dedicat 452 hores a fer acompanyaments durant aquest últim trimestre, etc. Tenir l'estat de les activitats, assignar-les, programar-les, decidir quin és el canal de gestió que estem fent i, evidentment, com sempre, vincular-les a un projecte, a una persona, a una organització, etc.
Amb això registraríem en un entorn unificat des de qualsevol àmbit de l'organització tota intervenció puntual, que no vol dir no programada, però sí puntual, que establim amb les persones que participen, diguéssim, de les activitats del dia a dia. Finalment, hem afegit uns mòduls de medicació que permeten ja una atenció molt més específica al registre de la medicació, les pautes, les prescripcions mèdiques que ens han donat i el registre diari o en cada moment de la medicació que se li dona a la persona. I amb aquestes, diguéssim, elements pendents del mòdul de registre que veurem a continuació, dona a l'organització una capacitat enorme de registre de la seva activitat del dia a dia. És a dir, reemplaçant en molts casos, diríem que pràcticament el 100% dels casos, altres eines molt específiques de gestió residencial, de gestió en qualsevol àmbit concret de l'atenció directa. Lògicament, abastant tot aquest procés de, per una banda, som capaços de tenir la persona, el seu entorn, la seva valoració, els seus objectius i la seva activitat diària. Arribant al següent bloc funcional, segurament aquest bloc d'esdeveniments, habitualment també el denominem esdeveniments i grups, ara entendré una miqueta per què, és segurament el bloc més versàtil de tot Sinergia. Té una munió d'aplicacions força importants i, en realitat, el que pretén és gestionar de la manera més global, més integral possible, aquelles activitats de l'organització que, per una banda, exigeixen un registre de participants. Necessitem inscriure les persones que participaran d'aquella activitat. Tenen una certa recurrència o pauta, és a dir, es donen sessions. No és un esdeveniment únic puntual o podria no ser únic i puntual, sinó que es donen diferents sessions i que a més demanen un registre de la participació, de l'assistència d'aquelles persones, organitzacions inscrites a l'activitat de les sessions que hem comentat, que hem detallat. Aquesta necessitat d'exigeixen, tenen, demanen, evidentment és, diguéssim, adaptable a les necessitats de l'organització. Puc no necessitar inscripcions i registrar el número aproximat de gent, puc no necessitar sessions o puc necessitar sessions i no voler el registre d'assistència. Però la cobertura que us dona aquest mòdul és aquesta. Esdeveniments, inscripcions, sessions i assistències. Aquest bloc, anem a agafar un exemple qualsevol. Com veieu aquí tenim desenes des d'assemblees, reunions d'equip, clubs de feina, etc. Un d'aquests que podem agafar com a exemple podria ser, per exemple, un club de feina. Fas inserció laboral, després en parlarem, i tens un club de feina, fas formació a persones interessades en millorar la seva empleabilitat. Perfecte. Doncs tu del club de feina crees un esdeveniment, aquest esdeveniment té un nom, té un tipus, té una data d'inici, una data de final, fins i tot l'eina calcula automàticament el número d'assistents, ara ho veureu de seguida, d'inscripcions segons el seu estat. Pots fins i tot incorporar un import de la sessió, recordeu que parlàvem anteriorment del pagament per ús, doncs això us ho permetria gestionar, i també tens un cost, un preu, uns ingressos. En qualsevol cas, has definit l'activitat, has creat el paraigua de l'acció, de l'esdeveniment en el qual podràs treballar. Insisteixo que podria ser un esdeveniment, podries parlar-li d'un grup, potser podria ser un grup de fisioteràpia, el que es fa els dissabtes de 4 a 6 de la tarda. Amb aquest tipus d'activitat necessitem la creació d'inscripcions. Podem inscriure des de tot una llista públic-objectiu, podem tenir formularis d'inscripció, després els veurem, o podríem fer una nova inscripció simplement indicant des d'aquí la persona o organització, el tipus de participació, podríeu posar les persones participants, però també els voluntaris que hi participen, el que ve a fer una ponència o els professionals. Pots tenir un estat, pots estar convidat, pots estar confirmat ja, pots refusar o pots ser baixa. Fins i tot pots incorporar els dies inhàbils. Escolta, si hi ha sessions, aquesta persona, si hi ha sessions dilluns o dimarts o dimecres, no vindrà. Tenim activitats per menors, que potser resulta que els dimarts fan una altra activitat i no vindran. L'eina això tot ho gestiona. Ho veureu de seguida quan us parli de les assistències. Bé, en el que hi hagi incorporat gent, aquí, com veieu, tenim 11 persones inscrites, puc crear-ne sessions. Les sessions les puc crear d'una en una, puc crear una nova sessió perquè demà tenim una, o el que és més habitual a Sinergia seria la creació de sessions periòdiques. Això et permet crear tots de dilluns a divendres de 4 a 6 de la tarda, des d'ara fins a finals del proper trimestre, i crearé les 33 sessions que allà s'hi encabirien. Tenir inscripcions i sessions, insisteixo, jo puc generar una nova sessió, que aquesta sessió sigui el dia d'avui, de 9 a 14, i li diré, sessió especial del curs.
aquesta sessió especial del curs, em pot demanar si hi ha un responsable, el tipus d'activitat que vinculo, descriure-la, etc. En el moment que nosaltres registrem aquesta activitat, l'eina el que fa és incorporar-la, recalcula quantes són les hores. Abans havia 48 hores, si us heu fixat, i ara ja en tenim més. O sigui, l'eina va recalculant quina és la durada total i, finalment, dintre de tota aquesta munió de gent que tinc inscrita, hi ha uns quants que estan confirmats o que participen, hi ha alguns que no, que són baixa, etc. L'eina, la sessió especial del curs, diu que hi ha 8 persones que haurien d'haver participat. El que vol dir és que Sinergia fa una cerca de totes les sessions que en el dia d'avui s'han de produir, de totes les persones inscrites en estat actiu dintre d'aquesta inscripció i permet detallar la participació o no. Jo, quan entro en aquelles sessions, diu que d'aquelles 8 persones, la Blanca Allende, que hauria d'haver vingut a aquesta sessió de 5 hores, sí, efectivament, ha participat. Podíem posar que ha participat només parcialment, que no ha participat justificat o injustificadament. Això fa que l'eina incorpori 5 hores més a la dedicació d'aquesta persona, que calculi el percentatge d'hores que ha assistit per poder gestionar certificats, etc. Com us deia, bloc extremadament versàtil, extremadament flexible, que us pot portar a gestionar de forma molt àgil, per exemple, sessions de formació, assistència a les activitats, un centre de dia, un centre obert dels peques, gestió de grups d'equips de treball, òrgans de govern, grups de treball. El grup de treball per la incidència política, no sé quantos, es reuneixen un cop al mes. Bueno, perfecte. I activitats lúdiques, i activitats d'oci dintre de l'organització, etc. És fonamental l'ús que li estan fent les entitats vinculat a l'atenció directa. Abans parlàvem dels seguiments, doncs un ús molt habitual és el de teràpies, acompanyaments individuals o grupals. Parlàvem abans de si una persona acompanya, si hi ha una psicòloga, una persona professional que acompanya l'Adoració Toribio en 10 sessions a les properes setmanes, és un lloc perfecte de registre. Si hi ha un grup de fisioteràpia, com parlàvem abans, que hi ha 18 persones inscrites al grup de fisioteràpia, és un entorn fantàstic per registre. En definitiva, accions que requereixin un registre de l'activitat pautada amb inscripcions o participants i, si s'escau, amb el registre de la participació o assistència d'aquelles persones. Del registre d'informació a seguiments o aquest bloc d'esdeveniments del que parlava abans, dona cobertura a una amplíssima necessitat de registre de les entitats no lucratives, però determinats projectes, programes, requereixen informació molt específica. Una d'elles és, en el nostre sector, el de la inserció laboral. La part de formació de la inserció laboral es pot gestionar, com hem vist, en el bloc EISA, esdeveniments, inscripcions, sessions i assistències, però hi ha tot un vessant de registre d'informació vinculat a l'oferta i la candidatura que, lògicament, requereix d'unes dades molt concretes, d'un funcionament molt concret. A Sinergia podreu, de manera molt simple, registrar la informació de les ofertes, d'aquelles ofertes que gestioneu, sigui perquè feu prospecció, sigui perquè siguin pròpies, amb una sèrie d'informacions que ja considerareu seran homogènies en un 90% a les que vosaltres podeu registrar, si és el cas, el perfil de treballador, les hores, el salari, una miqueta l'origen de l'oferta, quants llocs oferim, dates, etc. Addicionalment, podreu incorporar candidatures a qualsevol d'aquestes ofertes, podreu incorporar una nova candidatura i, lògicament, aquí podreu registrar l'estat d'aquesta candidatura, si rebutja o és rebutjada per quin motiu és, si acaba sent contractada, quin tipus de contracte, etc. Si hi ha un contracte, podem posar dates inicials, tipus de contracte, etc. Això serien 2 mòduls de registre extremadament senzills, molt útils per a les organitzacions que fan inserció laboral o per a aquelles que vulguin gestionar des d'aquí les seves ofertes internes, però a Sinergia hem afegit 2 elements, creiem que prou rellevants. Per una banda, moltes de les entitats que participen d'aquest projecte són entitats col·laboradores del SEPE, el Servei Estatal de Feina, d'Empleo, i, per tant, a Sinergia hem incorporat aquells 3 mòduls que permeten, per una banda, el registre d'accions, d'incidències, i l'altre, el generador dels fitxers XML del SEPE. Sabeu, aquelles entitats que coneixeu el projecte, que cal registrar d'una manera concreta, amb un desplegables concrets i després generar els ACs, els ACCDs, mensuals, anuals, etc. A Sinergia ho podreu fer. De la mateixa manera que feien remeses, podem generar el fitxer XML que podeu pujar a l'aplicació del SEPE i, per tant,
cobrir o donar cobertura a aquella part de la vostra col·laboració allà. Però és que, a més, nosaltres hem integrat o hem fet una integració el més, diguéssim, de més abast possible amb el programa Incorpora. Coneixeu el programa Incorpora de la Caixa, financia projectes d'inserció laboral i exigeix, com a contrapartida, el registre d'informació en algun dels seus, en el seu repositori, en l'aplicació de l'Incorpora. Des de Sinergia hem sincronitzat persones, organitzacions i ofertes per tal de que les organitzacions puguin treballar des del CRM i en un moment determinat, evidentment, validats amb l'usuari i contrasenya que teniu a l'Incorpora, que les persones, les organitzacions teniu a l'Incorpora, podeu donar alta de nous registres a Incorpora des de Sinergia, podeu modificar registres des de l'Incorpora al CRM, tenim l'identificador, i podeu descarregar registres de l'Incorpora al CRM, teniu sobreescrivint la informació que ja teniu sense sobreescriure. És a dir, vosaltres podeu determinar quina és la informació que li doneu més validesa o més credibilitat en un lloc o en l'altre. Amb aquestes dues integracions, CEP i Incorpora, creiem que l'abast o la dimensió que adquireix aquest bloc d'inserció laboral és força útil per a les organitzacions, lògicament, que treballeu en aquest àmbit. En el següent bloc funcional, més enllà que apareguin els colors per fi, comencen a aparèixer colors i pots decidir quins colors té cadascun dels recursos, és un bloc funcional que sembla allunyat del que podria ser el CRM. És un bloc on podem gestionar recursos i reserves. Recursos, com veieu aquí, de qualsevol tipus. Poden ser recursos informàtics, poden ser recursos habitacionals, poden ser recursos furgonetes, poden ser ordinadors o poden ser qualsevol tipus, qualsevol mena de recurs. En realitat, és un bloc funcional que permet a les organitzacions gestionar tot aquell tipus de registre que l'organització vulgui tenir controlats o necessiti tenir controlats perquè són en si mateixos insubstituïbles. Si tu tens 2 projectors, has de saber qui el té. L'ús que se li dona dintre de la nostra organització és força divers, però en tot cas molt important. Això va sorgir de la necessitat d'entitats de gestionar cadires adaptades que cedien a les seves persones usuàries, d'entitats que necessiten tenir controlats recursos residencials d'urgència, d'emergència, per quan ve una persona que necessita un allotjament, necessita saber qui el té disponible i qui no, i després s'ha ampliat a usos interns d'ordinadors i projectors i materials de comunicació, o s'ha extès a que tenim 2 furgonetes i aquestes furgonetes necessiten saber qui. O fem d'APIs, tenim pisos de lloguer, treballem en l'àmbit de l'habitatge i tenim una sèrie d'electrodomèstics que volem saber. L'usos indefinits. La funcionalitat molt senzilla, però a la vegada molt potent. Crees els recursos que necessites, tens un calendari on poder veure quines són les reserves i quina és la disponibilitat de tots aquests recursos. És a dir, podíem venir aquí i dir, vull saber, jo què sé, bitlles catalanes. Tinc unes bitlles catalanes allà i les reparteixo entre les associacions de la meva ciutat. Segon ajuntament i ho tinc així. Podria saber si tenim les bitlles catalanes o no. Ara mateix reserves no n'hi ha i pel proper cap de setmana algú les necessita. Des d'aquí podries dir, pel proper cap de setmana, el dia 9 i 10, algú necessita les bitlles catalanes. El sistema et genera una reserva, l'assignes a una persona o una organització, li dius en quin estat està, des de quines dates, podien ser data o data i hora, i pots incorporar recursos. Un d'ells seria el de les bitlles catalanes, aquestes bitlles catalanes, pots afegir un altre recurs i pots dir que necessites també que tens una furgoneta 1, que també la cedeixes i ja està. En el moment de fer la reserva decidís o aparegués, la guardo de qualsevol manera, sense cap tipus de criteri, l'eina determinaria si aquests recursos estan disponibles o no. Com veieu, les bitlles catalanes ja no estan disponibles. Entomem un altre camí, una altra dimensió de l'ús del CRM que ens porta a la necessitat que tenen les organitzacions de respondre a aquest registre massiu d'informació que els equips tècnics, voluntaris, usuaris, qui sigui que hagi accedit a l'eina, hagi pogut fer. Necessitem que el CRM, que Sinergia CRM, respongui de la millor manera per obtenir un benefici, sigui un benefici d'explotació, sigui un benefici de coneixement, sigui un benefici d'optimitzar els recursos de la pròpia organització, el temps de les persones que hi participen. Hi ha 2 línies bàsiques d'explotació. Per una banda, obtenir documents, plantilles
que de forma dinàmica recuperin informació des del CRM, això li diem plantilles dintre de Sinergia, i per una altra banda l'explotació gràfica, la que podríem considerar els informes, llistats, gràfics, etc. i filtres com un entorn d'anàlisi de la pròpia eina. Com hem dit, una de les dimensions d'explotació que tenim del CRM és l'obtenció de documents de manera dinàmica. El que nosaltres dintre del CRM hi ha un mòdul que es diu Mail Merge Reports, el combinar correspondència de tota la vida. Aquest combinar correspondència ens permet generar a partir de plantilles una informació que extreu d'un sol registre o de diversos registres informació del CRM. Com veieu, podem tenir documents de tot tipus, els usos són també molt i molt diversos, plantilles per inscripcions, perquè la gent registri inscripcions, per registre d'assistència, el document d'alta de l'RGPD, un diploma, el llistat de documents, el llistat d'assistents, el llistat d'inscripcions que té una persona, fins i tot hi ha plantilles d'etiquetes, aquestes etiquetes que després imprimeixes per tal d'enganxar i poder fer enviaments de correu postal. L'element clau és que pots crear plantilles, podeu crear-vos plantilles des de qualsevol dels mòduls, fins i tot vinculant mòduls, esdeveniments amb les seves inscripcions, doncs podríem fer aquest tipus de registre i que teniu absoluta llibertat per la creativitat dintre d'aquestes plantilles una vegada s'han generat, és a dir, les podeu adaptar. Si nosaltres ens anem a la fitxa de l'Adoració en Toribio, podríem anar, insisteixo, a crear documents des de qualsevol mòdul, a l'hora de generar un document apareixen la llista de plantilles que estan vinculades a l'adoració. El document de la RGPD, l'històric de participació a esdeveniments, els certificats de donacions, per exemple, que comentàvem abans, etc. Si jo marco el generar un document, podria adjuntar-lo directament a un correu o adjuntar-lo a una nota, però si genero un document, l'eina el que fa és generar un document, em permet dir on guardem aquest document i en el moment que tenim guardat aquest document podem visualitzar-lo i com podíem esperar, el que tenim és actualitzada la informació de l'Adoració en Toribio en base a la seva adreça postal. Per exemple, aquí ho tenim, seria el document, sessió de dades personals, l'Adoració en Toribio, amb aquest domicili, autoritza, Barcelona, 7 de setembre, etc. És prou important entendre que tenim diversos tipus de format. Podem generar documents doc, tant el Word com l'OpenDoc. Podem generar Excel, fulls de càlcul, i podem generar PDFs. Amb això ens dona un ventall també de possibilitats. És evident que si llistem les subvencions que tenim en curs, tiraríem d'Excel. Si tirem, per exemple, un document d'aquest tipus, podríem tirar de Word o de PDF. El segon gran element d'explotació d'un CRM, Sinergia CRM en aquest cas, i com és habitual en qualsevol eina que tingui una base de dades com a nucli central de l'organització, el CRM no és més que una base de dades que fa coses, a la qual hem aplicat una sèrie de funcionalitats, necessitem poder explotar la informació de manera gràfica, necessitem generar informes, fer reporting d'aquesta base de dades per obtenir coneixement, per seguir o perseguir errors, per seguir l'activitat del nostre dia a dia o simplement per entendre els KPIs fonamentals de la nostra organització. Si, a més, ets part de l'equip que treballa habitualment en el CRM, que registra informació i obté informació del CRM, és normal, com veieu, que el CRM tingui un mòdul, en aquest cas és un mòdul que es diu CarReports, que ja ofereix de base més de 50 mòduls, més de 50 informes perquè pugueu explotar la informació, que ja funcionen de base, perquè tiren dels mòduls estàndards, però que us permet crear tants mòduls com considereu. Aquests informes estan vinculats a campanyes, economia, el mòdul de vendes, el mòdul de persones, el mòdul d'organitzacions. Tots ells tenen en comú, us presento un d'ells, en aquest cas, dades bàsiques de la persona, tots tenen en comú 4 elements. Hi ha un llistat. Veieu aquí baix, el llistat de les persones, en aquest cas, vinculat a les persones, a les quals hi podem afegir informació d'altres mòduls. Podríem tenir aquí l'agregat de quantes relacions actives té aquesta persona ara mateix dintre l'organització, però tenim un registre que són totes les persones amb tots els camps que hem decidit. Tenim un apartat gràfic. Aquí hi ha la possibilitat de posar 1, 2, 3, 4, 5, 6 gràfics diferents que expliquen d'alguna manera aquesta informació. Aquí tinc la distribució per trams d'edat, les relacions que amb l'organització, tenim un 86% d'aquestes persones que tinc aquí que no tenen cap relació amb l'organització, o tenim que l'idioma preferent és un o altre i el gènere, etc. Tot aquest tipus d'informació, òbviament, no ens ha de portar a generar
un informe per cadascun dels KPIs que vulguem fer. Per tant, hem de ser capaços d'aplicar filtre. Si jo, en el tipus de relació actual, vull que només es visualitzin les persones sòcies, doncs me'n vaig aquí soci-sòcia i l'eina ja el simplifica. Ara mateix ja hem passat d'aquella munió de registres que tenia a tenir les persones que tenen un tipus de relació sòcia. Com veureu, tenia el tipus de relació sòcia, però hi ha algunes que tenen soci voluntari, és a dir, tenen soci però a més tenen unes altres. I tot això, doncs, bueno, ara ja tenim que aquest conjunt de sòcies que són del gènere femení doncs, tenen una altra distribució. Podem aplicar filtres, podem visualitzar gràficament, podem tenir llistats i, a més, ens podem exportar aquests llistats a una llista de públic objectiu per carregar-los en una inscripció, per exemple, o podem fer-ho, exportar-ho a CSV, és a dir, per poder obrir després amb un Excel, un full de càlcul o fer el tractament que sigui. Tots, com us deia, tots els informes tenen una estructura similar. Aquesta estructura, evidentment, si tens els permisos per part de l'administrador, la pots editar i pots decidir quins camps visualitzes, quins són els filtres que vols aplicar, quins camps visualitzes, com els visualitzen, com s'ordenen, quina amplada, quin tipus, com visualitzes i com no visualitzes i si exportes o no exportes. En definitiva, no és només el fet de tenir un conjunt prou important de mòduls, sinó la total autonomia perquè les persones usuàries del CRM que tinguin accés al mòdul de Carrepos no obtinguin el màxim d'informació. Sembla evident que, tot i la potencialitat de l'anàlisi dintre del mateix CRM, les organitzacions tenim una necessitat de ser transparents o de proporcionar informació a altres, diguéssim, grups d'interès, a altres grups de la nostra base social, de vegades finançadors, de vegades els mateixos socis, donants, persones usuàries, organitzacions usuàries, però sí molt habitualment, i això sí que és pràcticament una exigència, donar informació del dia a dia als equips directius i als òrgans de govern. Treballar des d'aquest entorn que estàvem veient molt detallat, molt atomitzat, molt de nivell de detall, segurament es queda curt i hem incorporat a Sinergia CRM una altra eina, de fet no és part del Sinergia CRM, sinó és la integració amb una altra eina, òbviament de codi obert, de proximitat, absolutament integrada tant a nivell de quines dades es veuen com quins nivells de protecció, de seguretat a l'accés de la informació tenim, que es diu Sinergia Data Analytics. Aquest Sinergia Data Analytics permet que les organitzacions proporcionin, fins i tot de manera pública, pots tenir un enllaç públic que estigui penjat al web amb informació que vols proporcionar o específica per grups o fins i tot privats. Com visualitzem la informació? Doncs com podeu veure en pantalla, d'una manera extremadament visual, molt més gràfica. Això és una eina de reporting, una eina de KPIs, una eina amb quadre de comandaments que pot fer que el vostre equip de govern demà es pregunti en la relació que teníem amb les persones quants usuaris de serveis tenim, tenim 600 i pico i d'aquests 600 i pico quan són actius, dels 600 i pico tenim 669 actius, dels 790 que històricament teníem a la base de dades, com han evolucionat per any, quin tipus de relació, quantes altes hi ha hagut aquest any, quantes altes hi ha hagut en curs anteriors, com es relacionen en cadascun d'aquests projectes, etc. Des d'aquí, sempre en funció dels permisos que us proporcionin, les organitzacions podeu afegir panells, afegir nova informació dintre del CRM, podeu visualitzar de manera diferent això que esteu veient ara. Com heu vist al començament, des de Sinergia us proporcionem una sèrie d'informes bàsics, d'inici, com fèiem també amb l'entorn Carrepos, per tal que l'organització pugui explotar de manera molt i molt visual aquesta informació. Això us dona una capacitat de distingir l'explotació interna, diguéssim, de l'explotació de cara a altres grups d'interès. Visualitzar la informació d'aquesta manera, com hem vist fa un moment, no és ni més ni menys que un premi, d'això no us diria així, a la capacitat que ha tingut l'organització de registrar adequadament la informació. Això no és més que reflectir allò que els equips tècnics han anat registrant dintre del CRM. En tot cas, per nosaltres, que històricament pensàvem, des del minut 1 d'aquest projecte, que l'explotació de la informació havia de ser estratègica, havia d'estar en l'estratègia de l'organització, incorporar Data Analytics ha estat un pas molt i molt important dintre de l'evolució de Sinergia CRM. Fins ara hem revisat bona part de la funcionalitat, sense entrar a detalls de l'aplicació. Ja hem començat a parlar de Data Analytics, ja tenim una primera aplicació integrada, en aquest cas absolutament integrada amb el CRM, però és habitual i és necessari
tenir la capacitat d'integrar el vostre CRM amb altres entorns. Poden ser de la pròpia organització, altres blocs tecnològics, altres eines que disposeu a l'organització, com amb externs, com a tercers, des del vostre web a altres webs, aplicacions de tercers, etc. Centrarem ara la nostra presentació en la relació de Sinergia CRM amb el seu ecosistema. No cal dir que un dels principals canals d'integració del CRM, de Sinergia CRM en aquest cas, amb el seu ecosistema, és la generació de formularis. Aquelles eines que ens permeten que algú, persona o organització, registri informació directament al nostre CRM sense que quedi registrada en elements intermedis. Sinergia CRM té la possibilitat de generar formularis, de generar els codis per tal que els pugueu integrar en el vostre web. Tenim 3 tipus. Veieu que aquí, des del mateix mòdul de campanyes, ens permet generar un formulari web de contacte, un de captació de fons i fins i tot un formulari d'inscripcions. El d'inscripció fins i tot porta associat la possibilitat de gestionar el pagament. Treballar amb els formularis en Sinergia és extremadament senzill. En primer lloc, hem de generar el codi que integrareu en el vostre web. Podem fer formularis de captació de fons de persones o d'organitzacions. En el moment que li diem següent, l'eina ens marca ja una sèrie de camps com a obligatoris, el nom, el cognom, el correu electrònic, el número d'identificació, però podríem voler incorporar qualsevol altre tipus d'informació dins el CRM, qualsevol camp. En la data de naixement, doncs volem incorporar la data de naixement. Qualsevol camp que ja existeixi o que hagueu creat en el CRM es podria incorporar aquí, el gènere, la data de naixement. En el següent moment, l'eina el que ens obliga és a identificar una sèrie d'elements addicionals. Jo li puc dir, agafant aquesta mateixa, li puc dir a quina URL reenviarà quan finalitzi el procés, si hi ha un error, a quina URL, aquí aniria aquella pàgina d'ups, sembla que hi ha hagut un error. El tipus de pagament que genera és un formulari de captació de fons, el volem per socis, generaria una quota. Quin tipus de relació generaria? Recordeu en el primer bloc, quan parlàvem de la multirelació, doncs aquell bloc diria genera el dona'l d'alta com a soci. Quina plantilla de correu voleu fer servir per resposta? Podíem tenir qualsevol de les plantilles i, com recordareu, podíem treballar amb diferents tipus de pagaments, si volem que puguin fer pagaments recurrents amb Tarja, amb PayPal o en Stripe, i si volem que identifiqui, que validi o no els identificadors. Pot ser útil que no permetis que entri cap registre que tingui un NIF que sigui incorrecte. Per exemple, podria ser així. A banda d'això, podem dir que aquest formulari estarà vinculat a una campanya que es dirà campanya solidària i, per acabar-ho d'adobar, podríem dir si permetem incorporar fitxers adjunts. Podríem fer que, potser, aquesta sigui vinculat a una captació de fons a a un format només de transferència i volem que ens facin arribar, imagineu que és una inscripció a un camp de treball, doncs amb una inscripció podríem dir, escolta, incorpora al document el certificat de no sé quantos, la fotocòpia del teu NIF i un certificat de no sé quines altres històries. Amb això què fa el CRM? Genera codi. Genera una plantilla relativament, senzilla, que podries adaptar i començar a treballar des de l'àmbit de la creativitat, del disseny, però que el més habitual és generar aquest formulari, generar codi i traslladar-li a aquella persona que dintre de l'organització o com a proveïdor extern gestiona el web perquè en faci la integració. Aquí està tot el codi HTML que necessita una organització per tal que aquest formulari funcioni. Evidentment, hi ha 2 tipus de bany que se l'han de donar. Un és el bany de disseny i l'altre és el bany de dir, escolta, del desplegable dels 5 tipus de pagament o de la periodicitat, jo només vull que sigui anual, doncs deixa només anual. O no vull que hi hagi Stripe ni PayPal ni no sé quantos, doncs deixa així. Sobrat, diguéssim, tens tota la informació per tal que eliminant informació o adaptant de manera molt senzilla pugui funcionar. La manera més fàcil de presentar aquestes històries sempre és veient-les. Aquí teniu un formulari de contacte d'una organització que té un formulari perquè et donis d'alta en el seu butlletí. Això es registraria o un interessat o una persona en el CRM per tal de posar-la en el butlletí. Pots fer un donatiu, siguis persona o organització, i amb una estructura, com veieu, diferent a la que s'ha generat abans. Vull donar mensualment 50 euros i quan vull col·laborar amb aquests 50 euros ja em comença a demanar les altres dades. Puc fer inscripcions de persones, en aquest cas per una entitat esportiva, que et dona les dades de la persona, que a més et dona les dades dels adults referents que vols incorporar i que finalment et permet incorporar qui paga, amb quina quota paga, les autoritzacions i els documents, la fotografia, el NIF per davant, el NIF per darrere, la targeta sanitària. Tot això és un registre directament en el CRM, sense haver de passar per cap element intermig. Pots fer inscripcions a cursos de monitors i de directors que estan
registrats en el CRM. Això és un esdeveniment que ja està en el CRM i que l'eina genera dinàmicament un formulari per tal que tu puguis fer la inscripció en aquell esdeveniment. I, doncs, bueno, evidentment, també podies tenir un formulari perquè la persona que volia fer voluntariat amb tu contacti i el conjunt de preguntes que li faries, a banda del nom i els cognoms, doncs podia ser quina experiència tens en les àrees en les que estàs interessats, en quina zona i quina disponibilitat tens. En resum, des de Sinergia podeu generar de forma extremadament àgil codi per integrar formularis de contacte, de captació de fons o d'inscripció, fins i tot amb el pagament d'aquesta inscripció, que registri la informació directament en Sinergia CRM. De la mateixa manera que comentàvem el potencial o l'enorme potencial de poder generar codi per als formularis dintre de Sinergia, és evident que és una realitat molt evident dintre del nostre sector la necessitat de gestionar la relació amb base social captiva, en un terme no pejoratiu. Són persones o organitzacions amb les quals tenim una relació molt habitual en la qual hi ha una necessitat clara d'intercanvi d'informació, inscripcions, documents, altes, baixes, qualsevol mena de registre que no és viable, no té cap mena de sentit gestionar-lo a partir dels dos possibles canals. Un, donar-li accés al CRM, donar accés al CRM a tothom al qual haguem d'intercanviar informació per molta capacitat que tinguem de filtres i de control no tindria cap mena de sentit. Però, per una altra banda, els formularis ens exigeixen demanar-li una i una altra vegada la informació de nom, de cognom, de DNI. Per resoldre això, sembla evident que necessitem un entorn privat en el qual poder accedir de forma validada. És això en el que el Sinergia denominem privatària, àrees privades de Sinergia, que és un plugin que ens permet validar les persones. Jo podria agafar l'Adoración Toribio, donar-li un usuari d'àrea privada i contrasenya. Com veieu, no cal que siguin usuaris del CRM, són persones del CRM, qualsevol persona del CRM o organització podria donar-li accés. Amb això, qualsevol persona amb aquest usuari i contrasenya pot accedir a un entorn com aquest. Entorn que, de la mateixa manera que es pot condicionar la creativitat, la imatge, la look and feel d'una pàgina web, es pot fer també de l'àrea privada perquè no deixa de ser un entorn similar. Per tant, es podria adaptar a marca, etc. Però, fonamentalment, conceptualment, el que tenim és això, és la capacitat d'incorporar-nos a una aplicació en la qual apareix la persona que entra, que tal Pedro, i persones vinculades. En el CRM les tenim vinculades com a tutor, com a referent d'aquestes dues persones i això fa que tingui accés aquí. Podria ser un adult i dos menors, per exemple. En qualsevol cas, entro en la fitxa del Pedro i quan entro en la fitxa del Pedro, què em permet? L'entitat ha decidit quines dades pot veure, quines pot editar, quines no pot editar. Per exemple, em permet modificar el meu gènere, em permet modificar el mòbil, em permet modificar el número d'identificació, però, per exemple, no em permet modificar el nom i cognoms. La resta de funcions que veieu per aquí són funcions que ja hem vist al llarg d'aquesta presentació. El de relacions amb organitzacions, si jo em volgués donar d'alta com a voluntari, ho podria fer des d'aquí. Podria haver rebut una campanya de l'entitat i dir dona't d'alta com a voluntari. Ho podria fer des d'aquí. Podria veure compromisos de pagament. I podia donar d'alta i de baixa els meus compromisos de pagament. Dir, vull donar-me de baixa, vull editar aquest compromís de pagament i volia fer. Podia veure els esdeveniments que té l'organització feta i amb aquests esdeveniments podia inscriure'm. Resulta que jo me'n vaig al Volem Saber i dic inscriu-te i en la sessió del Volem Saber dic confirmat, necessitats especials sí, quines són? Doncs necessitaré menjar vegetarià, inscriu-te. No m'han demanat un nom, no m'han demanat un correu electrònic que podia coincidir, no m'han demanat un NIF, saben que sóc jo, m'he validat a l'entrar. Podia també inscriure el David i a la Maria perquè en tinc drets sobre aquestes altres figures, la capacitat d'entrar. Podria mirar sessions, assistències, podia intercanviar documents, que em demanen pujar el NIF, que em demanen pujar la targeta sanitària, que em demanen el certificat negatiu de delictes sexuals, el puc pujar aquí, queda registrat al CRM. Tot això, recordem, és bàsic. Estic llegint i escrivint directament al CRM, no hi ha un element intermig. Si ara anés a l'aplicació, aquesta persona estaria inscrita en aquest esdeveniment. Ofertes laborals, candidatures, lògicament cada entitat decideix quins mòduls pot veure o no. Puc fer formularis de pagament, podria entrar aquí i pagar una activitat que tenim la setmana vinent,
puc veure en el calendari totes les activitats que tenim per decidir també en quines vinc i quines no vinc. Per exemple, si sóc usuari, podria veure les sessions que tinc pendents en el futur i puc seleccionar els perfils del David o de la Maria, puc canviar la contrasenya, donar-me de baixa o incorporar HTML personalitzat. Qualsevol altra aplicació es podria visualitzar aquí. Informes, per exemple. Podria tenir aquí el certificat de donacions, l'enllaç a un certificat de donacions i descarregar-me, etc. Tanmateix, de la mateixa manera que ho podem veure en el format persona, ho podem fer per les organitzacions. Si vosaltres sou una federació o una confederació que teniu entitats associades, és fàcil que valoreu la possibilitat d'incorporar-vos a la, diguéssim, d'incorporar totes aquestes organitzacions de manera que reflecteixin informacions de dades anuals, reflecteixin informacions de, no ho sé, de les seves persones, dels seus professionals, els seus voluntaris, dels seus referents. No oblidem que fins i tot això us hauria de permetre fer inscripcions de les persones que teniu dintre de la vostra organització o de les vostres organitzacions federades s'inscriguin en els vostres esdeveniments perquè tindrien la capacitat de fer-ho. De nou, les organitzacions podrien gestionar pagaments, esdeveniments, inscripcions, sessions, documents, calendari, etc. En definitiva, una manera de gestionar aquesta base social captiva que comentàvem abans per tal de no duplicar informació, no ampliar els repositoris d'informació de l'organització, però tenir un control absolut sobre la informació que surt i entra del CRM. Un altre dels elements interessants i quan parlem d'explotar el CRM, quan parlem de donar capacitats de millora per a les persones usuàries del CRM és la de poder automatitzar determinats processos. L'encabim dintre de l'ecosistema perquè en realitat veureu que una de les possibilitats que és integrar-se amb els correus electrònics, etc. Però sobretot estem parlant d'aquella capacitat d'eliminar els processos que no aporten valor i que poden complir aquesta regla tan senzilla de si es compleix una condició fes una acció. Al CRM hi ha un mòdul que es diu fluxos de treball. Aquest mòdul està a l'abast de qualsevol persona usuària del CRM, tot i que és un mòdul que, òbviament, cal controlar, que ha d'haver algú que tingui un cert control sobre aquests processos perquè, de la mateixa manera que automatitzar és una manera meravellosa de crear eficiències, també és una manera meravellosa de que s'envien cada nit 4.000 correus electrònics no desitjats perquè qui ho va fer no tenia el control i sí la capacitat de fer els enviaments. Però, en tot cas, és un mòdul absolutament potent. Quines coses es poden fer dintre d'un flux de treball? Doncs millor veure-ho amb un exemple. Per exemple, jo edito aquest, podeu generar ja uns quants que podem posar de base, podeu generar tants com vulgueu. Tots els fluxos de treball tenen una estructura similar. Si es compleixen aquestes condicions, fes. En primer lloc, decideixes quin és el mòdul sobre el qual actuaràs. Aquest actuem sobre el mòdul de relacions amb persones, li diem que s'executa sempre, podria ser només quan es guarda el registre, només per les nits en el planificador. Si es repeteix diverses vegades, aquest és un exemple estúpid, però si és la felicitació d'un aniversari, es repeteix diverses vegades cada any. Si és la felicitació, si és un avís de que s'ha donat d'alta un soci, home, doncs no l'avisi 7 vegades, perquè no li donaràs la benvinguda 7 vegades o a un usuari d'un servei. Aquí el que estem dient simplement és quines condicions s'han de complir. Doncs mira, si relacions amb persones, el tipus de relació és igual a valor, penseu que afegir una condició és tan senzill com si la persona, a més, tens aquí tots els camps, el camp gènere és igual a i tens un valor o és un d'aquests valors, valor masculí o no binari, i podem anar afegint condicions. Això el que estaries dient és quan una persona tinguem un tipus de relació igual a sòcia que no pertany a la junta directiva i a més que sigui home o no binari, trec, òbviament, aquesta condició absurda, però és perquè veieu lo senzill que és, fes una acció. Quines accions pots fer en el CRM? Doncs els fluxos de treball et permeten fer 3 tipus d'accions. Per una banda, el d'enviar correus. Aquesta és una. Quan hi hagi un nou soci, que no sigui de la junta, envia-li un correu a l'administrador de l'entitat, perquè és qui ha de validar que les dades econòmiques siguin correctes, planificar el CEPA, doncs ja està. I, a més, crear registres. És una segona manera de treballar, veieu? Crear registre, modificar el registre, enviar correus i camps calculats. Aquí fem servir la segona d'elles, que seria crear un registre. Crear un registre trucada pel valor, per la data no sé quantos, i aquesta data d'inici, amb la data d'alta, etc., i assigna-li al Pedro.
En aquesta organització, cada vegada que tenim una nova entitat sòcia, doncs avisem a la persona que porta comunicació perquè publicita, perquè fa una trucada, no? I li dona la benvinguda, etc etc. Bueno, doncs, això és un element automàtic. Hi ha algú que està captant socis, hi ha algú que està generant el soci, o el soci ens ha vist no sé quantos i ha entrat via el formulari dels que parlaven en el web. En el moment que això es produeixi de forma automàtica, l'administrador rebrà un avís i hi ha una persona que rebrà un avís de que té una trucada pendent perquè hi ha un nou soci. Automatitzeu. Les aplicacions són moltíssimes. Des d'avisos, des d'alertes, imagineu-vos que suspeneu una sessió i totes les persones inscrites poden rebre un avís. Imagineu-vos que cada vegada que modifiqueu una dada o que una persona compleix determinada edat rep un avís de tal, però també que podeu calcular registres. Tenim aquí, dintre d'aquests exemples de fluxos de treball, tenim, per exemple, calcular la durada de les persones, calcular la data entre l'alta i la baixa. La durada de la relació amb persones, un càlcul de variable. En definitiva, eliminem del nostre dia a dia, de la nostra rutina, aquells elements que siguin automatitzables a partir de condicions i accions. Guanyarem moltíssim en eficiència de les persones usuàries del CRM. Havent revisat tots els blocs funcionals, activitats, campanyes, economia, atenció directa, a banda de la interacció amb l'ecosistema, els fluxos, etc., és molt difícil, diríem que és impossible. No hi ha cap possibilitat de que això que acabeu de veure coincideixi exactament amb el que l'entitat necessita. És molt important que les eines s'adaptin a les entitats i no les entitats a les eines. És molt important i recordareu, no, des del primer minut d'aquesta presentació us hem dit que una de les nostres fites més importants d'aquest projecte sempre havia estat el de volem aconseguir que les entitats siguin autònomes en la gestió de la pròpia eina, fins i tot quan marxin, no? Marxen, s'emporten el CRM i siguin autònomes. La base que nosaltres hem escollit, en el seu moment vam escollir una eina que es deia Sugar, ara tenim una eina que es diu Suite CRM com a base, a la qual hem muntat una capa molt, molt important. I gairebé tot el que heu vist és una capa muntada per l'equip de desenvolupament de Sinergia, però mantenim la capacitat de personalització, d'adaptació que té la pròpia eina, el propi Suite CRM com a base de Sinergia. Per fer això, hem de ser administradors. Els usuaris normals, es diuen així dintre del CRM, els usuaris normals no tenen accés a aquest botó d'administració. Però jo acabo d'entrar com a administrador. Les persones administradores de l'eina es troben en aquesta pàgina que ens permet una munió de canvis o d'adaptacions, d'autonomia, de sobirania sobre l'eina a les organitzacions sòcies de Sinergia, les organitzacions usuaris de Sinergia. Tenim dos grans blocs que us mostraré, que un és el del control de l'accés a l'eina i l'altre és la capacitat de personalització. Pel mig hi ha d'altres, molt habituals sovint en els CRMs, que passarem una miqueta més per sobre. El primer dels blocs és el de l'administració d'usuaris. A Sinergia no hi ha límit d'usuaris, no hi ha un control del número d'usuaris, podeu tenir tants usuaris com vulgueu, podeu tenir tants usuaris normals i tants usuaris administradors com vulgueu, i això us ubica en una posició molt i molt còmoda a l'hora de poder donar-li a totes les persones que hagin d'accedir al CRM que accedeixin amb usuari i contrasenya. Res de compartir un usuari i una contrasenya. Il·limitats. 10, 100, 100, 1.000, els que ens calguin. Deixa de ser-hi. El Pedro deixa de ser-hi. Inactiu. No canvio, no li doneu un altre al del Pedro perquè és qui el reemplaça, inactiu, perquè voldrem saber que fa 2 anys qui va registrar aquell seguiment, qui va fer aquella assistència, va ser el Pedro, no va ser el seu substitut o substituta 3 mesos després. Podem registrar i podem vincular rols i grups de seguretat. Què són els rols i els grups de seguretat? Per una banda tenim els rols. Si jo he creat una figura, la que sigui, i no li dono cap condició, accediria al CRM i podria accedir a tot. Quan dic a tot, no a la part d'administració, però podria eliminar registres, podria accedir al mòdul d'economia, podria enviar butlletins. I això no és el que volem. Per 2 motius. Un, molt evident, per control de la informació, per tranquil·litat d'esperit de la pròpia organització. Per l'altre, també, per l'eficiència de la pròpia persona treballadora. Si tu has de fer servir 3 mòduls en una eina, no cal que vegis 58. Si tu només has de ser qui emplena les assistències, no és necessari que vegis el mòdul d'economia. Insisteixo que les 2 dimensions s'han de valorar. Doncs si nosaltres resulta que tenim un rol de tècnics del projecte, hem creat un rol de tècnics del projecte, totes les persones que estiguin aquí baix tindran aquest rol
podem sumar rols. Una persona pot tenir 3 rols i sumar els d'ells. Si és un rol de tècnics de projectes, és possible que el mòdul de campanyes el tinguis deshabilitat. Però és possible que el mòdul d'assistències el tinguis habilitat, però només puguis esborrar aquelles assistències de les quals tu ets propietari, és a dir, t'han assignat a tu. I només puguis editar les que pertanyin al teu grup. Ara de seguida us explicaré què és això del grup. En definitiva, de tots i cadascun dels mòduls funcionals de sinergia, podeu decidir que hi ha un rol determinat de tècnics, d'administració, de gerència, d'òrgans de govern, de voluntariat, de totes aquelles tipologies d'usuaris que entrin al CRM que tenen condicionat el seu accés. Si us imagineu això com un Excel, columnes de l'Excel, a quines pot tocar i quines no pot tocar. Però després tenim els grups de seguretat. Els grups de seguretat els que ens permeten dir és, recordeu que dèiem les assistències només si són del teu grup? Doncs nosaltres podem crear grups i, per exemple, territorialitzar. Tu tens a les 4 províncies catalanes, resulta que tens seu, tens un centre i pots dir, no, és que els de Lleida m'agradaria que només veiessin els registres de Lleida. I els de Barcelona divideixo en 3, Santa Coloma, Badalona i Barcelona. Doncs quan la gent de Santa Coloma de Gramenet entri, tindré un grup que es dirà Santa Coloma, assignaré els registres a Santa Coloma i tot i que tant els de Santa Coloma com els de Badalona podran accedir al mòdul persones, les persones de Santa Coloma veuran aquells que tinguem en el grup de registre de Santa Coloma i els de Badalona els de Badalona. Per què haig d'accedir a 400 esdeveniments si en el meu àmbit en tinc 52? Això que hem dit per territorialitat es pot fer també per àmbits de projectes, en funció de quins projectes accedeixes a uns esdeveniments o uns altres, a unes campanyes o unes altres, etc. En resum, teniu un absolut control de les persones que hi poden accedir, dels rols que poden assumir dels grups de seguretat als quals els voleu vincular. Després trobem una sèrie més de blocs que us reviso molt ràpidament, de sistema de configuració, de monedes, de tipus de dates, etc. Tenim la gestió de, insisteixo, de connectors, de decidir com fem el menú, en aquests grups veiem el menú, podem ocultar mòduls i subpanells, és a dir, ja pots netejar una miqueta el CRM, si vosaltres no fareu inserció laboral, doncs entres aquí i les d'inserció laboral ja les treus. Pots configurar el correu electrònic, tot i que tenim, com us deia, un servidor d'enviaments que està configurat, preconfigurat automàticament. Podeu fer una configuració, eines d'administració, de reparació, etc. Em salto aquesta part d'eines de desenvolupament, que és la més rellevant de totes, i després unes altres de configuració. Per exemple, si configureu el CRM, podeu entrar aquí per dir el meu PayPal, recordeu quan us parlàvem dels formes de pagament de PayPal, de TPVs, etc. Doncs aquí la connexió a l'Stripe, el TPV, el SEPA, etc. Teniu aquí una sèrie d'elements que heu de configurar per tal de que el model 182 sigui correcte, etc. Torno i finalitzo amb el mòdul més rellevant per allò que us deia de la capacitat d'adaptació. Tenim un bloc que es diu estudi. Veieu que podem construir mòduls. Construir un mòdul, imagineu-vos que voleu registrar les cullerades de sucre que li poseu al cafè a la vostra organització. Això el CRM no ho té com a base, ho sentim, no vam pensar que això podia ser interessant. Però crear un mòdul que es digui cullerades de sucre, estem parlant de minuts, disposar d'un mòdul que digui cullerades de sucre. I ja acabaria en el menú i acabaria vinculat a rols i podríeu registrar cada dia quan entreu quantes cullerades de sucre li poseu al cafè. Tenint en compte que podeu ampliar, imagineu-vos el potencial que té quan, a més, això no condiciona l'evolució del CRM. Sempre serà vostre. Hi ha una capa custom, una capa que es diu client, que tot allò que vosaltres feu per vosaltres quedarà recollit aquí per sempre. Qualsevol evolució que nosaltres fem no condicionarà això. Dit això, que podem construir mòduls, en l'estudi, en aquest bloc que es diu estudi, teniu una barbaritat d'opcions per modificar l'eina. Imagineu-vos que en el mòdul de persones, aquí teniu tots els mòduls del CRM, imagineu-vos que en el mòdul de persones voleu incorporar un nou camp, un nou valor, que sigui un camp que no he trobat en el CRM. De la munió de camps que tenia d'Oració en Toribio, resulta que volem afegir un camp. Aquest camp pot ser de text, pot ser moneda, pot ser una casella de verificació. Ja està, tenim una casella de verificació. Com li direm a aquesta casella de verificació? No sé, doncs volem registrar si aquesta persona resulta que porta ulleres. El nom del camp és ulleres, l'etiqueta que serà ulleres, perquè és una variable, no? Resulta que vosaltres sou ulls del món i ulls del món necessita registrar si aquella persona porta ulleres o no. Evidentment és un exemple absurd que us acabo de posar, però perquè veieu que jo puc dir quin és el valor per defecte, puc dir si és un camp auditat o no, és a dir, si quedarà registrat qui ha canviat, etc. Edició en línia, si puc actualitzar massivament, si el puc importar, des-ho. Acabo de crear, amb tota l'explicació, en menys de 20 segons, acabo de crear un camp i després puc decidir en quins llocs de l'eina apareixerà aquest camp.
Doncs en la vista d'edició, veieu que hi ha una vista d'edició, una vista detallada, doncs aquí al costat on està la foto, voldria agafar, veieu que tinc aquí tots els camps i un d'ells és ulleres, el vull posar aquí. Podria afegir un nou panell, podria afegir una nova llista, podria afegir una pestanya, un valor, però ja ho tinc, deso i publico. A la vista d'edició significa que quan jo obro la fitxa de l'adoració Toribio, tinc aquesta fitxa, a la fitxa de detall no surt, però en el moment que jo edito el registre, vista d'edició, al costat de la foto, tinc la capacitat de marcar si l'adoració Toribio té ulleres o no. Fixeu-vos que si a més això em permet moure mòduls de dalt, línies de dalt a baix, afegir panells, afegir blocs per sota, afegir pestanyes, crear camps de qualsevol tipus. La capacitat de personalització que teniu del CRM afegida a la possibilitat de crear mòduls passa a ser pràcticament il·limitada. Vistes de llista, de creació, està en les cerques, no estan les cerques, estan els filtres, no estan els filtres. Volem que les organitzacions tingueu el màxim d'autonomia. Podem col·laborar amb vosaltres en els processos d'adaptació, però esperem, desitgem i treballem per això. Volem que sigueu autònoms vosaltres mateixes o amb tercers, amb altres col·laboradors que podeu tenir, en avançar en l'adaptació del CRM a les vostres necessitats. Insistim, tot aquest bloc d'administració el que pretén és que l'eina s'adapti a l'entitat i no l'entitat a l'eina. Més enllà d'una hora després que arrencàvem aquesta presentació, no podem més que agrair-vos l'estona dedicada a conèixer la funcionalitat de Sinergia CRM, una mica també el projecte Sinergia TIC, una funcionalitat, com heu vist, molt àmplia. El que heu vist és un resum estricte, sense massa detalls, amb moltíssimes coses que s'han quedat fora. Per això tenim també els wikis, el canal de YouTube, com us comentàvem, però que volíem que visualitzéssiu, volíem traslladar-vos la cobertura, creiem que àmplia, de les necessitats habituals d'una entitat no lucrativa al nostre sector. En aquells dos grans àmbits, més enllà d'alguns blocs comentaris, de la comunicació i la captació de fons, i per una altra banda de l'atenció directa, de la integració amb l'ecosistema, de l'explotació i l'aprofitament de la informació que registreu, que registren els equips en el CRM. L'eina millora, l'eina va avançant, en aquesta hora hi ha gent treballant l'àrea de desenvolupament en diverses línies, en múltiples àmbits, que creiem la consolidaran encara més com un referent en el sector, en l'àmbit del CRM. Creiem que el projecte Sinergia TIC, Sinergia CRM, ja és un referent en el sector, un sector on malauradament no hi ha moltíssimes alternatives. L'evolució la marcaran les necessitats de les entitats usuàries, les necessitats del sector, l'evolució del sector i, com no, també la normativa que ens faci canviar o que ens facin adequar en aquells elements que tenen a veure amb la relació amb l'entorn. El nostre objectiu sempre ha estat donar el màxim d'eines, el màxim de possibilitats i de funcionalitats a les entitats no lucratives i podeu imaginar quin canvi suposa per les entitats del sector la implantació d'una solució d'aquest tipus. Una implantació que no és senzilla, que no és immediata, que ha d'estar ben guiada, que ha d'estar ben pensada, però que partint de la unicitat de la informació posa les organitzacions en un altre nivell, en una altra dimensió a l'hora de treballar i de dur a terme els seus processos. Sembla evident, creiem que és ja una evidència per sort, que quan un conjunt d'entitats treballen plegades es poden aconseguir projectes tan interessants com aquest que us acabem de presentar des de i per al tercer sector. Gràcies de nou. Salutacions.